Sabeu que els ecosistemes marins no són els més afectats pels plàstics? Encara que és el mar on les deixalles de plàstic es veuen més, els ecosistemes terrestres són els més afectats per les deixalles sòlides. Això no només passa a països molt llunyans. Per desgràcia, encara és molt freqüent veure imatges com aquestes a l'entorn de la nostra ciutat. Aquestes deixalles s'acumulen al medi, provocant forts impactes a la flora i la fauna. Algunes deixalles són tòxiques i poden contaminar el sòl o les aigües subterrànies. El confinament municipal i comarcal que hem patit a causa de la pandèmia ha fet que els nostres espais naturals s'omplissin de visitants i també de les seves deixalles. Què fem nosaltres? Des de les escoles i entitats més sostenibles de Sant Feliu volem uns espais naturals lliures de deixalles i per aconseguir-ho hem muntat una paradeta per vendre bosses de pa i objectes que hem dissenyat nosaltres mateixes fent servir materials reciclats. També vam organitzar una recollida de residus a l'entorn de Collserola, que va ser tot un èxit. Hem fet vídeos de conscienciació perquè la gent no abandoni deixalles a la natura i reculli les que trobi, cartells de conscienciació i entrevistes a la ciutadania per saber quines propostes tenen per reduir els plàstics. Hem impulsat l'ús de mascaretes reutilitzables i sensibilitzat sobre la importància de tallar els fils de les quirúrgiques. Després de donar-nos a la gran quantitat d'envasos d'un sol ús que trobem als supermercats, hem decidit fer cartells per tal de visibilitzar el problema i hem sortit a penjar-los pel nostre barri. Hem dedicat el nostre treball de síntesi a estudiar a fons la problemàtica dels plàstics i hem elaborat uns vídeos de denúncia per a sensibilitzar sobre els plàstics i altres residus abandonats per la gent a la llera del riu Llobregat. I tu, què pots fer? Vols ajudar-nos a que els nostres espais naturals estiguin lliures de residus? Si vas a passar el dia al parc, al bosc o al riu, hem portat una bossa on puguis endur-te les teves deixalles. Si veus algun residu que no sigui teu, recull-ho també. La natura t'ho agrairà. Sempre que puguis, utilitza mascaretes reutilitzables. I si són d'un sol ús, tallen les cintes perquè els animals no hi puguin quedar atrapats. Participa a les jornades de recollida de residus que s'organitzin al teu poble o ciutat. El repte! Fes-te una foto o vídeo fent un pícnic sense fer servir cap material d'un sol ús. Ja saps, ni vaixella de plàstic, ni paper de plata, ni paper de film. Res de res. Tot portat de casa i que torni a casa. Penja la foto o el vídeo a les xarxes socials amb l'etiqueta Prou plàstics. Repta algú a fer el mateix. A Sant Feliu, plàstics! Som els plàstics!